En aquest terme, sobre un turonet anomenat Peña de Siero, hi ha la coneguda ermita de les santes Centola i Helena. La devoció dels fidels per a aquestes santes era tan important que es diu que els bisbes d'Astorga i Lleó van pagar 300 monedes d'or per les seves despulles. Aigües amunt, arribem a Cobanera, on, al costat d'un caprici natural d'aspecte fàl·lic, conegut com El Puro, desemboca el rierol que neix en l'anomenat Pozo Azul. Es tracta d'una surgència càrstica que demostra que l'aigua pot ser inodora i insípida, però que en aquest cas no és incolora, perquè aquí té un color blau preciós. El riu Rodrón, abans d'encaixonar-se en un congost espectacular, neix a Barrio Panizares, a la Hoya de los Caracoles. A la rodalia de Vasconcillos del Tozo és de visita obligada a un amfiteatre rocallós impressionant que forma la Cueva del Agua, on el riu Orón, prolongació natural del Rodrón, s'amaga sota terra. És un lloc carregat de llegendes fantàstiques, conegut popularment com la patada del Cid. La llegenda dona al cavaller burgalès atributs de semidéu perquè explica que va acudir a les contrades per matar una serp enorme que havia devorat 7 nens. De tornada, els jaciments petrolífers de Yoluengo de la Lora són curiosos per les bombes d'extracció de petroli, un miratge dels darrers anys del franquisme. Després d'aquesta escapada breu pel Rodrón, tornem a l'Ebre per no perdre'ns un dels paisatges peninsulars més espectaculars, el Congost de l'Ebre. Una cicatriu immensa que fa zigues-zagues entre la roca i sorprèn per la grandiositat fins i tot a qui espera veure alguna cosa excepcional. A Pesquera de Ebro hi ha un dels ponts més bonics sobre l'Ebre. És la població més activa de la zona i s'ha convertit en seu de diverses empreses de turisme d'aventura, on podem contractar diverses activitats. Pel que fa a l'arquitectura, destaca l'església de Sant Sebastián i diverses cases del segle XVI i XVII, una de les quals té gravada a la façana una inscripció enigmàtica que diu: "Aquesta és casa de plaer i de gent d'alegria". A uns 3 quilòmetres aigües avall de Pesquera trobem el Congost de les Calzades, final dels Canyons de l'Ebre, i ja molt a prop de Villanueva de Rampalai, una altra població en què és obligatori visitar el pont. L'Ebre segueix el curs per un paisatge cada vegada menys esquerp, a la vall de Manzanedo, però només durant un espai breu, perquè de seguida torna a encaixonar-se. A prop de Valdenoceda, la vall torna a eixamplar-se i comença un tros molt més marcat per l'activitat humana. Valdenoceda ens rep amb una vista preciosa de la torre gòtica dels Fernández de Velasco i l'església romànica de Sant Miguel. Més endavant arribem a Quintana, on ens espera una bona mostra d'arquitectura a la Torre de Loja, dalt d'un turonet, a la sortida de la població. A Puente Arenas no podem deixar de visitar un dels monuments més importants del sempre present romànic de la zona. Es tracta de l'església de Sant Pedro de Tejada, un altre tresor que la despoblació ha mantingut intacta fins als nostres dies. Hoz de Valdivieso i Tartales de los Montes també són 2 pobles a Mancant. La carretera que els travessa discorre vorejant un rierol que, com que té un desnivell de més de 150 metres en pocs quilòmetres, forma nombrosos salts d'aigua.
El petit embassament de Cereceda és el segon que es tanca a l'Ebre i, per molt poc, no compleix les condicions per ser considerat una gran presa. Entre l'embassament i Trespaderne desaigua a l'Ebre el riu Oca, el curs del qual remuntarem fins a arribar a la monumental Onya. La població ens prepara sorpreses agradables. La principal, potser, és l'església de Sant Salvador, perquè els seus tresors artístics i la diversitat d'estils ja justifiquen un viatge per visitar-la. Enganxat a l'església, trobem un edifici grandiós, l'antic monestir benedictí de Sant Salvador, que actualment és un hospital. Des d'Onya podem fer una excursió preciosa seguint el riu Oca, una passejada agradable que és ideal fer-la a peu o en bicicleta de muntanya. Tornant al curs de l'Ebre, entre la desembocadura de l'Oca i l'entrada de la vall de Tobalina, arribem a Trespaderne i l'esplèndid pont sobre l'Ebre, vigilat des de l'altura per les ruïnes d'una de les fortaleses més llegendàries de l'Alta Castella, el castell de Tedeja, nom que diuen que deriva del llatí tetelis, que vol dir tutela. Deixem una estona a la vall de l'Ebre i remuntem ara al Nela, l'afluent més gran de l'Alt Ebre. Puente Dei, malgrat la poca població que té, és un dels pobles més interessants de Burgos. Deu el nom al túnel o pont natural format pel riu, considerat una obra divina per part dels primers pobladors. El pont de Déu va derivar en el topònim Puente Dei. Potser no és tan poètic, però el seu origen és més terrenal i es deu sobretot a l'acció de l'aigua. Si continuéssim seguint el riu Nela fins al naixement, arribaríem gairebé fins a l'embassament de l'Ebre, envoltats d'una natura exuberant. Villarcayo, amb prop de 5.000 habitants, és la capital de les Merindades i està situada en el centre geogràfic de la comarca. Aquesta població és famosa per la qualitat d'alguns dels productes que s'hi elaboren, especialment els derivats del porc. Evidentment, alguna cosa hi té a veure el clima i els vents, aprofitats també en el parc eòlic que corona la divisòria entre la vall del Nela i la de l'Ebre. L'embassament de Cillaperlata, igual que el de Cereceda, és més aviat un assut. A continuació de Cillaperlata apareix Fries, que, d'entrada, ens ofereix un pont medieval amb una torre de defensa del segle XIV i que presumeix de ser el pas més bonic que hi ha sobre l'Ebre. Al casc urbà, conservat magníficament, sobresurt la silueta del castell dels ducs de Fries i l'església de Sant Vicente, la portalada de la qual va ser portada a Nova York després que s'esfondrés el 1904. Fries és una d'aquestes poblacions que no podem deixar de visitar, perquè la bellesa i la grandiositat del seu conjunt arquitectònic queda gravada en la memòria del que s'hi atansa. Al costat de Fries trobem Tobera, on podem apreciar, a tocat al riu Molinar, el conjunt format pel pont medieval i l'ermita romànica del Santo Cristo, construïda al segle XII, a més d'uns racons preciosos on l'aigua s'escola per cascades artificials. Aigua que ens acompanyarà fins a Santa Maria de Garoña, ubicació de la segona central nuclear construïda a l'Estat i final del nostre recorregut d'avui. En la nostra pròxima etapa, la terra i l'aigua agafaran nom de vi, La Rioja.